El Castell de Mur va acollir dissabte passat la primera de les 40 actuacions que realitzarà el cicle Perifèria Cultural. En aquest primer esdeveniment s'ha germanat la cultura catalana amb l'occitana de la mà de Titot, fent del trobador Guillem de Berguedà i la cantant aranesa Ali de Sans, molt ben acompanyats de l'Esperanceta de Casa Garcia i la gastronomia del xef Sergi de Meià, on s'han exhaurit les 300 entrades que hi havia a la venda. Estem molt contents de poder inaugurar aquesta quarta edició a Castell de Mur, que és un lloc emblemàtic damunt del castell. Castell de Mur simbolitza moltes coses i vam voler fer aquesta inauguració amb dos espectacles que creiem que sintetitzen molt bé, diguem-ne, la germanor i l'amistat occitano-catalana. Consolidat com una de les cites culturals més genuïnes del calendari estiuenc, Perifèria Cultural torna amb una nova edició carregada de novetats, nous formats, estrenes i produccions pròpies i l'aposta per la cultura de sotabosc dels països catalans. Enguany tenim diverses novetats, tant de format com d'artistes, òbviament, però a mi m'agradaria remarcar un parell de novetats de format. D'una banda, que hem fet una aposta pel circ, que enguany portarem el circ també a la perifèria, gràcies a una col·laboració amb el Circ La Riota, i això ens fa molt feliços. I de l'altra també és un nou format que ens hem inventat, que es diuen Rostits Perifèrics, i que bàsicament consistiran en petits monòlegs que farà gent del món de la cultura, de les arts, del teatre, del periodisme, en general de la literatura, i que es dedicaran a rostir literalment i metafòrica algú i alguna cosa. Rostiran, diguem-ne, de veritat, mentre també rosteixen algun personatge, alguna decisió, alguna institució, perquè creiem que és molt important que aquest país torni a recuperar la crítica, torni a recuperar el pensament crític i, en definitiva, que ho faci també a través de l'humor. L'edició 2025 comptarà amb una quarantena d'esdeveniments repartits en 35 poblacions fins al 31 d'octubre, amb horaris adaptats i preus assequibles. La programació completa del cicle es pot consultar a la seva pàgina web.